Bé, primer de tot, vull dir que avui us convido a reflexionar sobre els límits de la tolerància i la responsabilitat de protegir els valors fonamentals de la nostra societat. Ens enfoquem concretament a la paradoxa de defensar una societat oberta, tot reconeixent que hi ha ideologies que amenacen directament aquesta obertura. Bé, en primer lloc hem de saber que la tolerància és, indubtablement, un pilar de la nostra societat democràtica. Però quan aquesta tolerància es converteix en un vehicle per a la promoció de l'odi i la discriminació, sorgeix una pregunta crucial. Hem de ser, de fet, tolerants amb la intolerància mateixa? Bé, Karl Popper, que va ser un filòsof, en la seva famosa paradoxa de la tolerància, va proposar que si tolerem l'intolerable, el resultat inevitable seria la destrucció de la tolerància mateixa. Aquesta paradoxa ens desafia a reflexionar, entre altres coses, sobre els límits de la nostra pròpia tolerància. En una societat que aspira a ser justa i properament segura, per mantenir aquesta justícia i seguretat, és essencial establir límits clars a la llibertat d'expressió. Això no significa suprimir opinions diferents, sinó més bé protegir-nos contra aquelles ideologies que promouen activament l'odi i la violència. El respecte per la dignitat humana i els drets fonamentals ha de ser la nostra guia, no com un compromís incondicional, sinó com una tolerància sense límits. Observem que als casos on hi ha falta de límits a la tolerància ha permès l'ascens de moviments d'odi, com l'auge del neonazisme en algunes democràcies modernes, o, per contra, a països com Alemanya s'ha demostrat que establir límits legals i socials contra discursos d'odi no només és possible, sinó que també és necessari per a la protecció d'una societat comuna. Aquesta és una prova clara de que la tolerància sense límits pot ser perillosa i contraproduent. Hi ha diferents exemples que suporten aquesta idea. Per exemple, el genocidi de Ruanda, que va ocorrir al 1994, on la intolerància ètica va ser ignorada o tolerada durant molt temps. Va contribuir a l'escalada de la violència, que va desembocar en un genocidi. I de manera similar, les purgues de Statin a la Unió Soviètica van ser exemple d'intolerància extrema, les quals van resultar en la mort i la persecució de milions de persones. Aquests exemples mostren com la tolerància pot conduir a actes extrems de violència i d'opressió, tot i quan no es posen límits als abusos de poder. Bé, hem de saber que la tolerància és un valor essencial, però no pot ser una excusa per permetre la propagació de l'odi i la discriminació. Hem de defensar activament els principis de la llibertat i igualtat, i això inclou oposar-nos a aquelles veus que busquen destruir-los. La veritable tolerància no és passivitat, sinó una acció activa en defensa de la justícia i la igualtat. Hi ha diferents arguments que defensen aquesta idea. Per exemple, la normalització de la intolerància en la nostra societat presenta un dels majors desafiaments als valors democràtics. Quan les idees són intolerants, quan aquestes són permeses, tenden a propagar-se lliurement, i tot i que hi ha un risc real de que aquestes idees es normalitzin, alimentant així un cicle de discriminació i de violència contra grups vulnerables, aquesta tendència no només representa una amenaça directa per a aquells grups afectats, sinó que també erosiona els principis de respecte i amenaça la igualtat de les persones que conviuen a una societat comuna. El risc de normalització de l'odi i la intolerància es fa evident quan observem els canvis subtils en el discurs públic. Les declaracions que un cop seran considerades extremament ofensives o inacceptables comencen a ser vistes com a opinions més normals o acceptables en un debat. Aquesta normalització pot conduir a un augment de les actes de discriminació i violència, ja que els grups vulnerables es converteixen en blancs cada vegada més legítims de l'odi. Per tant, la societat té l'obligació no només de reconèixer aquest risc, sinó també d'actuar per protegir aquests grups, potencialment limitant discursos que promouen activament l'odi i la violència contra grups determinats. I bé, a més, la paradoxa de la tolerància, proposada per Karl Popper, va suggerir també una tolerància il·limitada, la qual pot, paradoxament, portar a la desaparició de la tolerància mateixa, com he dit prèviament. Popper argumentava que si permetem la proliferació de veus intolerants, sense restriccions, aquestes poden guanyar força i eventualment suprimir
la llibertat d'expressió dels altres. I bé, això és bàsicament l'introducció que vull fer prèviament a exposar els nostres arguments a favor i en contra. Abans de començar, m'agradaria aclarir què és la tolerància. La tolerància és el respecte il·legítim per qualsevol tipus de persona, indiferentment de l'ètnia, la raça, les idees, qualsevol cosa. Com bé hem dit abans, és la base de la democràcia. Però què és la democràcia? La democràcia és diàleg. Una cosa impossible sense tolerància. La democràcia ens dona l'oportunitat d'intercanviar idees amb qualsevol tipus de gent i d'aquesta forma enriquir-nos. Llavors, la cosa és, i amb una persona intolerant, l'única forma de fer-li canviar d'idea és mitjançant el diàleg. I d'aquesta forma és on apareixen societats justes. Amb repressió, la repressió crea malestar social, el que al final comporta en problemes més grans, ja sigui una dictadura o genocidi, qualsevol tipus de coses. La clau està en la guerra ideològica, que s'ha de donar terme amb les paraules i no amb les armes, no amb repressió. Llavors, nosaltres vivim en una societat occidental, en teoria democràtica i oberta, i si una persona dins d'aquesta societat, diguem, té uns ideals que van en contra d'altres persones, en cap cas s'ha d'anar directament contra ell. S'ha d'anar en contra de les idees, no de les persones. Però clar, respectar tothom no vol dir no fer cas i no és abstendre's de tenir una idea. El que s'ha de fer és combatre la intolerància, perquè si no ho fem, nosaltres també som còmplices d'aquesta intolerància. Però és més, s'ha de ser coherent. Qualsevol persona ha d'intentar canviar la intolerància d'aquestes persones, aquesta idea que va en contra dels pilars democràtics. Perquè al final les raons convencen. Si la tolerància al final és capaç de convèncer la gent intolerant. I el diàleg, com a conseqüència, és el que porta la pau social. Llavors, com a conclusió, nosaltres defensem que s'ha de ser tolerant amb els intolerants sempre quan siguin proactius en aquest objectiu de crear una societat tolerant, igualitària i pacífica. Gràcies. Com ha comentat el meu company, nosaltres defensem que no s'ha de ser sempre tolerant amb els intolerants. Principalment, començant, pensem que s'ha de ser intolerant sobretot en aquests missatges i en aquests comportaments que incitin a l'odi, sí? I que despreciïn a altres grups. El meu company comentava també que el meu company que defensa a favor el diàleg, sí, jo penso que el diàleg és una solució per tots aquests problemes intolerables, però en el moment on hi haurien d'haver uns certs límits, on en el moment en què s'acaba amb la llibertat de la resta d'altres grups, d'altres persones,
i estem en aquest tipus d'actituds intolerables, doncs nosaltres no hauríem de ser intolerables. Que estàs parlant tota l'estona de ser tolerant i el que no és tolerant i totes aquestes coses, però qui és el que decideix què és tolerable i el que no ho és? I si tens algú que ho ha de fer, per quin mecanisme s'assegurarà de que aquesta intolerància és reprimida? Jo penso que s'ha de tenir una miqueta de sentit comú en aquest sentit. Vull dir, al final, per exemple, tenim un cas com és el de Salvador, sí, on tens un grup criminal, tens diversos grups criminals que dominen el país. Sí? Llavors, era una situació tan greu que la solució ha hagut de ser no tolerar aquests actes d'aquests vàndals. I, tot i que segurament hi haurà persones que hauran incomplert algunes injustícies, però si tu mires el grup global, la gent que viu allà al Salvador estan molt contentes que s'hagin pres aquestes represàlies. Llavors, si la majoria de gent dins d'un territori està a favor de marginar a un grup ètnic, per exemple, com ho podeu evitar? El tema és intentar que la solució no sigui pitjor que el problema. Si creiem que el problema és molt greu i la solució és greu, però valorem que, per exemple, el cas que està explicant, que és el del Salvador, doncs, hòstia, tens famílies que que poden sortir al carrer els seus fills i aquell dia que no tornin, que són famílies als quals simplement per tenir un negoci se'ls està demanant un incentiu econòmic. Llavors, penso que per la convivència de les famílies que són honrades i decideixen no realitzar cap tipus de crim, doncs es mereixen poder viure. I a vegades la solució és no tolerar aquests intolerants. Tu estàs parlant del cas d'El Salvador, que jo crec que la majoria estarem d'acord, però el tema és, en aquest cas, la majoria de gent està d'acord en que són intolerants, però com en un moment diferent de la història, si anem a l'Alemanya nazi, on la gran població està a favor del que s'estava fent, quins són els mecanismes per evitar que es facin coses intolerants? Bueno, jo crec que l'exemple de l'Alemanya nazi també és un exemple on ara actualment no pots fer cap tipus de símbol nazi pel passat que hi ha hagut. És un clar exemple on davant d'actituds que eren intolerables, ara s'estan buscant no tolerar-les perquè no es repeteixi i aprendre del que hi ha passat. També sí que és veritat que en el cas de l'Alemanya nazi, el problema és que la gent que manava eren els que tenien aquests ideals i era un cas d'una dictadura i per això hauríem d'evitar tenir actituds, minimitzar el neonazisme perquè no per no repetir-se aquesta situació. No sé si teniu cap altra més pregunta? No? Perfecte, gràcies. Seguint la discussió que ara estàvem tenint amb ell, que no he pogut respondre, li he preguntat que, clar, ella estava parlant del Salvador, que és un cas molt específic a la història, i jo li he fet un altre, en el cas de l'Alemanya nazi, que, clar, allà la majoria de gent està d'acord en fer coses que considerem que són, des de fora, són intolerants. Llavors, el mecanisme que ell faria servir, jo suposo que ell vol fer servir el mecanisme democràtic. I en aquest cas, a l'Alemanya nazi s'ha fet un mecanisme democràtic. Llavors, estaríem parlant que el que esteu oferint porta a... Sí, en el cas del Salvador ha funcionat, però en altres casos a la història està demostrat que no ha funcionat així, com esteu dient. Llavors, a part d'això, ja parlant de... Abans també heu parlat que heu de ficar límits del que és tolerable i el que no és tolerable. Hem parlat de la paradoxa de que si tens una llibertat il·limitada, en aquest sentit, llavors nosaltres ara parlarem d'una altra paradoxa que nosaltres tenim. Ells, a l'estar a favor de defendre els intolerants, el que està molt bé, però ells ho veuen des del seu punt de vista
que ells estan d'acord amb el sistema que està ja instaurat. O sigui, ells estan d'acord amb les normes ja instaurades. Llavors, ells juzguen i diuen que aquesta és el que és intolerant i el que no és tolerant. Llavors, hi ha molta gent a la nostra societat que no concorda amb el sistema que està instaurat. Hi ha molta gent que ni vota a partits polítics, ni confia en la justícia, ni en la policia, etc. Simplement viuen a la societat perquè saben que l'Estat és massa poderós i no tenen possibilitat de canviar-ho. Llavors, és una manera de que la gent que vol fer canvis a la societat, la seva manera de pensar és una manera que no hi hagi canvis a la societat, que no evolucioni. Totes les persones que són, diguéssim, van contra la llei, contra les normes, són persones intolerants, que poden inclús acabar a la presó, deprimides o que sigui. No tots són crims de sang ni tots són coses així. Hi ha moltes coses que són, diguéssim, que no es poden canviar i que són persones considerades intolerants. Llavors, si seguim la postura que ells ofereixen, el que ocorre és que s'estanca la societat mitjançant la repressió de les persones que discorden amb aquestes idees i tornant a parlar del que ells diuen, clar, ells ho estan oferint de la democràcia. La democràcia, com he dit abans, té moltes carències. Hi ha molta gent que no participa i llavors és només un percentatge de la societat que simplement decideix posar-se d'acord i dir vale, ara governarem sobre els altres d'aquesta manera. I llavors, per concluir, en contra del que diuen, que una gran part de la societat viu d'aquesta manera, de la que es considera tolerant, perquè així ho marca el sistema que ja ha estat instaurat i que ells saben que sense actes revolucionaris que serien considerats intolerants seria l'única forma de canviar aquest sistema, perquè la democràcia és ineficaç. Jo tinc una pregunta, és quina opció proposeu davant d'actes intolerables on van contra els drets humans? Què vols dir amb drets humans? Si un grup de gent té una actitud contra els drets humans, contra un altre grup, quina opció proposes? Després contestem. Bé, volem continuar una mica explicant sobre la paradoxa de la tolerància de Karl Popper, ja que aquest va suggerir que una tolerància il·limitada pot portar a la desaparició de la tolerància mateixa. Popper, bàsicament, el seu objectiu era argumentar que si permetem la proliferació de veus intolerants sense restriccions, aquestes poden guanyar força i això en el futur suprimirà la llibertat d'expressió d'altres persones. Bé, aquesta dinàmica amenaça directament no només a la llibertat individual, sinó també a la societat. Aquest perill, en el fet que alguna vegada de les veus intolerants ho guanyen prou terreny. Això farà que comencin a redefinir les normes i els valors socials, erosint així els fonaments sobre els quals es basa la democràcia. Bé, la tolerància, en el seu variable sentit, no ha de ser un xec en blanc per a tots tipus de discursos. En lloc d'això, hauria de ser una pràctica equilibrada que reconeixi i protegeixi els drets fonamentals de tots els individus, incloent el dret a viure, lliures de discriminació i d'odi. Aquest equilibri requereix en la societat una vigilància constant i un compromís actiu en la principal justícia i la igualtat. Per concluir una mica seria que el no ser intolerant amb els intolerants ens ajudaria a ser millors persones, com per exemple, i a millorar les coses, com per exemple les guerres, com la Primera Guerra Mundial i la Segona, diferents dictadures que hem tingut també aquí a Espanya i alguns crímens d'atemptats que també hem tingut aquí a Espanya i mundialment. Bàsicament ens ajudaria a millorar com a societat i com a persona. Llavors, el que estic proponent és que el mateix govern, el mateix estat és el que està legitimant
les actuacions, però en ordre de dir no, això és intolerant, llavors l'eliminem, no? No sobre l'Estat, sinó nosaltres mateixos. La societat de les persones també, no només a l'Estat. I quina forma teniu per assegurar que aquest atac a la tolerància no acabarà en més intolerància? Perquè, vull dir, encara no heu dit quin sistema utilitzeu per decidir què és tolerant i què no és tolerant. Una mica lògic, però també jo aniria amb les persones, el que pensin les persones i la majoria de persones, ja que finalment és una democràcia això. I el que la majoria pensi, doncs, això és el... diguem. O sigui, tu estàs suposant que la gent té sentit crític, però hem d'entendre que la gent és educada per l'Estat als països occidentals avui en dia. Van a una escola on se li instauren unes idees i la majoria d'idees són les que ja estan instaurades en el sistema polític econòmic tal. Llavors, és molt difícil que en una societat on s'educa les persones, l'Estat, el propi Estat, la gent vagi contra l'Estat. I això ho mostra que la gent no té sentit crític, no busquen les millors opcions. Però dius que la societat no pot anar contra l'Estat, això és el que dius? O sigui, el que dic és que la gent no és capaç de decidir per si mateixa perquè han sigut educats per l'Estat el que és millor per ells, perquè l'Estat és el que està... No, però en cada persona té la seva lògica, suposo, per pensar una cosa o altra. I cada persona té la seva idea. Sí, tenen, però a veure, hi ha una hegemonia a les societats, a tots els països hi ha unes cultures i tal, i pensen de maneres molt similars perquè han sigut educades en escoles de l'Estat, diguéssim, amb unes idees similars. Bueno, jo no vull que això sigui un atac directe al vostre grup, però encara no sabem com definiu què és tolerància i què no és tolerància. Però el que volíem dir, en el nostre sistema, nosaltres entenem com les persones mitjançant el diàleg, ja que creiem que les persones són racionals, són les que elles mateixes com que s'autoregulen i són capaces de convèncer la resta de la societat que les coses intolerants que fan no estan bé i fan com que continuï el mateix camí de tolerància. El que heu dit, per exemple, de Bukele, El Salvador i altres sistemes autoritaris, jo, si responeu després o el que sigui, que em digui algun país que mitjançant l'autoritarisme i la supressió de llibertats als seus ciutadans, que en teoria no estan alineats al que consideren tolerable, que han pogut tenir una societat pròspera. El problema que veig al vostre punt de vista és que esteu deshumanitzant la gent intolerant. I d'aquesta forma és impossible arribar a un punt mig on la gent es pot entendre i podem viure en societat. Sí. Jo vull preguntar, una pregunta semblant a l'anterior, és davant d'una opinió d'odi, que és un atac cap a un altre grup de persones, quina idea proposes? Com per aconseguir que aquestes persones que són intolerables canviïn la seva opinió? Per exemple, grups vàndals o coses d'aquest estil, que no acostumen a dialogar. Les persones en si no són dolentes. Les persones tenen tendències a ser violentes o depèn de la seva... Què vull dir? Les persones es poden amoldar i nosaltres el que busquem és diàleg. I mitjançant el diàleg es pot arribar a que tothom sigui tolerant. Si ataques a un grup perquè pensa diferent, l'únic que aconseguiràs és que aquest grup s'organitzi i vagi en contra de l'Estat, en el vostre cas, i acabar en problemes més grans. Jo també el que vull dir, no penses que si davant d'una opinió, que és el que comentava que incita a l'odi, o això sí, aquesta opinió es talla ràpid, podria ser una solució bastant eficaç?
Igual a al curt plaç, sí, però a la llarga l'opressió crea més opressió. Això ho hem parlat, ho he dit abans, l'Estat té el poder absolut per decidir què està bé o què està malament, i això inevitablement ha de portar a la tirania. Els estats al final tendeixen a ser el més grans possibles, no? I suposant que comencem traiem llibertats a la gent d'aquest sector en concret perquè creiem que són intolerants. No hi ha cap forma després per evitar que aquest control estatal enfront a la gent intolerant no es continuï expandint i acabi en un sistema autoritari. Vull dir. Bé, en resum, simplement dir que al cap i a la fi s'ha demostrat que si a l'Estat dona una educació a la gent, o si també pot donar propaganda, la gent al cap i a la fi pensa d'una manera determinada. Per tant, tot i que una idea sigui tolerant, moltes vegades la majoria de les persones poden pensar en aquesta idea intolerant. És, per exemple, això que deien ells de que la majoria, de que per no ferir la democràcia s'han d'aturar els moviments intolerants que pensen una minoria de persones, hi ha vegades en el que els intolerants poden ser la majoria de la societat. Per exemple, a l'Alemanya nazi, molts alemanys d'aquella època eren intolerants. De fet, jo crec que la majoria eren intolerants. Per tant, si en aquella Alemanya nazi s'hagués intentat parar Hitler i les seves idees, s'hauria anat en contra del que pensava la majoria de les alemanys en aquell moment. Perquè moltes vegades els polítics amb l'educació i amb la propaganda són capaços de confondre la gent i que acabin suportant idees intolerants. Després, per tant, com hem dit nosaltres, el que s'ha de fer és intentar agafar aquesta gent que no és tolerant, sigui un o siguin molts, intentar-los fer entrar en raó. Perquè al cap i a la fi tu pots, quan són pocs, tu pots acabar amb ells, però aquests pocs segurament es quedaran malament i intentaran fer una revolució. És que al cap i a la fi és contraproduent, no es pot respondre a l'odi amb més odi. I això és el que ells proposen. I simplement això. Nosaltres el que volem aclarir és que nosaltres no proposem incitar l'odi davant d'actituds d'odi, sinó ara hem parlat molt de l'Alemanya nazi i si parlem si agafem el Hitler i quan comença a expandir aquestes idees abans que tot el país o tot l'exèrcit pensin en aquestes idees, ho tallem ràpid, potser haguéssim pogut solucionar una Alemanya tot el genocidi que van tenir amb els jueus. Al final nosaltres el que proposem és que davant d'actituds actituds d'odi, el que no podem fer és permetre que aquestes actituds s'expandeixin, perquè si no
passarà bàsicament el que diu la paradoxa de Karl Popper, que davant de, quan ets, al preservar, al ser tolerant amb actituds d'odi i discriminació, això el que portarà és si deixarem a la gent, això el que portarà és que no es puguin defensar els drets humans. Si ara ve una persona que té una actitud que va en contra dels drets humans contra una altra o un grup de gent, aquesta idea s'ha d'eliminar i per eliminar aquesta idea s'ha de ser intolerant amb aquesta persona i no deixar que expressi aquesta opinió perquè va en contra d'altra gent. Això és el que volem nosaltres expandir. Al final sí que pensem, com vosaltres heu dit, que el diàleg és una molt bona solució per resoldre problemes, però si són actituds intolerables, nosaltres no podem permetre que aquesta idea s'expandeixi, perquè després el que acaba ocorrent són els genocidis. També tenim el cas de Stalin. Perquè entengueu una miqueta el que nosaltres defensem, és que si actituds com, si agafem per exemple l'Stalin, i quan comença a expandir la seva opinió, que és intolerable, ho frenem, en comptes de voler debatre amb ell i ser tolerable, doncs podríem aconseguir que un genocidi no s'hagués complert. És com també, ara sé que no hem parlat d'aquest tema, però és com el cas d'Israel amb Palestina. Al final hi ha hagut un problema que algú ha ficat una idea. Aquesta idea li direm una semilla, que a partir d'aquesta semilla, aquesta llavor, doncs germina la idea i és quan tenim grups neonazis, grups violents, grups criminals, com és el cas d'El Salvador, i al final la solució és, molts cops, tot i que no sigui el més just i que no sigui el més ben vist, és ser tajant amb aquesta idea i frenar-ho l'abans possible perquè no porti a conseqüències més greus. Això és el que nosaltres volem expressar amb no ser intolerable, amb depèn de quines actituds intolerables, sempre respectant els drets humans. Moltes gràcies.